El curs Vigila és un curset de format residencial on el que pretenem és aquests joves que tenim als esplais que deixen ja la part de participants i comencen a seguir el camí dels monitors i dels seus referents, començar-los a inculcar una mica tot el que és el ser monitor i què implica. El fet que des del MESEC s'ofereixi un curs d'iniciació al voluntariat de premonitors en format residencial, tot i que sigui una petita dosi de càpsules molt concretes, és la clau per tal que el moviment creixi des de la base. M'he donat compte de tot l'esforç que fan els monitors per nosaltres i que nosaltres no veiem. M'han ensenyat molts valors i que un monitor perfecte no existeix, que és un grup de monitors el que el fa perfecte. Han estat 3 dies molt intensos en el que hem pogut compartir experiències amb els altres esplais del territori de Lleida. En 3 dies hem pogut fer una petita gran família.